Avui al magazín anem a entrevistar a un músic que ens va ensenyar moltes coses. S'ha encarregat durant molt de temps de contar refranys, històries populars i cançons tradicionals. A veure què ens sorprèn avui. Hola, Pep, què tal? Molt bé, estic molt content d'ací entre vosaltres, a veure què vulgueu preguntar-me avui. Digueu-me coses. Estàs preparant el teu concert, no? Sí, hem vingut ara i ara prepararem el concert, ens començarem a provar el so, que és el principal. Vens acompanyat? Pues sí, el que passa que avui només vinguem dos. Soc jo, Pepe Botifarra, i el Néstor. Què són per a tu les bandes? Per a mi les bandes pues és el tot, perquè jo trobo que els músics al País Valencià estan en tots els events. Per què creus que és important cantar cançons tradicionals? Perquè crec que si anem cantant-ho, per lo menos no es perd, no? I conservar la nostra llengua, que és lo millor. I t'ho passes bé? Pues la veritat és que sí, que m'ho passa bé. Si has vingut alguna vegada a Benimaclet, et saps algun refrany o alguna cançó sobre este barri? Sé molts refrans i moltes dites populars, però d'ací no sé res. El senyor Boles haver dit, segur. Ens pots cantar una cançó especial per al programa? Sereno, las 12:30, 3/4 pa la 1, el sereno ha mort un gos a la porta de l'hospital, les xiquetes de costura se l'han menjat en oli i sal.